que se va a expulsar, que declaró, compañeros, la victoria es del obrero. Con la cabeza bien alta y el orgullo en nuestra voz, esto lo hemos conseguido con la huelga y con la unión. Esta es la historia, señores, de una huelga ya famosa, por ser la huelga más larga que en Cataluña se dio. Son 106 los días, más de 3 meses en lucha, desde el año 39 cosas y se conoció. Esta copla no se acaba, que se ha de continuar, hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final. Hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final. Esta copla no se acaba, que se ha de continuar, hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final. Hola, bona tarda, benvinguts. Moltes gràcies per venir. Aquest acte d'homenatge als treballadors de la força i que volem aprofitar per fer també la presentació del llibre que ha editat Edicions Tigre de Paper. I això, i aprofitem tot plegat. És que m'he equivocat, no volia començar així, m'he equivocat, perdó. No, se m'ha ido. Que sempre comencem els actes d'alternativa d'esquerres, sempre surto jo a recitar un poema i volia començar així, però m'he despistat. Llavors recitaré un poema que l'original és en gallec i m'hagués agradat saber llegir en gallec, però he preferit la traducció al castellà. I és un poema que es diu Ferrol, del poeta i escriptor i assagista i tot, un geni d'aquests que trobem de tant en tant, que es diu Manuel Rivas. Diu així: Me duele el silencio de la ría sin el tambor del hombre. Abreva el sol en las fuentes. De arroyo en acequia brinca la luz. Y rueda la montaña de infancia y hierba brava. Me duele el silencio de la ría sin el tambor del hombre. Entre cumbre y cielo pasa el águila del mar, la estela de una nave irredenta. Nadie se pierde ahí. Pero me duele el silencio de la ría sin el tambor del hombre. Pienso en el norte, sin cazador ni ley que proteja la muerte. Pienso en las vidas que no fui y que me esperan al norte. Pero me duele el silencio de la ría sin el tambor del hombre. Felices tiempos. Ya sé dónde encontrarlos. Nadie bailará sobre las cenizas de los tiempos felices. Pero me duele el silencio de la ría sin el tambor del hombre. Sin el tambor del hombre, sin la leyenda tejida al amor de la lumbre, sin el aliento cálido de la tribu, sin el Dios de los débiles que canta contra el oscuro, sin el mal, sin la bondad. Me duele el silencio de la ría. Bueno, comencem sempre amb poesia perquè, com dijo el poeta, la poesia és un arma cargada de futuro. Normalment sempre acostumo a preparar-me aquestes presentacions. No és veritat, no me les preparo mai. Espero que passin coses i llavors passen coses, no? Llavors, aquesta setmana ha sigut molt interessant veure les xarxes socials, Twitter, Facebook i tot esto, perquè al programa de Salvados del Jordi Évole, del nostre veí, va sortir un historiador anglès, un tal Owens, que parlava de la classe obrera. I vaig pensar, mira, qué casualidad. Y justo esta semana, hoy lo he leído, que tanto el Pedro Sánchez del PSOE como el Albert Rivera de Ciutadans se han inventado otro término que es clase media o trabajadora. Que dices, no, tío, somos clase obrera, somos clase trabajadora, no nos vengas con cuentos, que nosotros queremos ser clase trabajadora y clase obrera, no nos da vergüenza. Y he pensado, qué bien, porque como hoy hacemos este acto, nos va ni que al pelo. Así que, Pedro y Albert, que lo sepáis.
no nos da vergüenza. Y ya está, ya no me enrollo más yo, porque poco más tengo que decir. Pujarà ara a parlar el Simón Vázquez, que és un dels editors d'edicions Tigre de Paper i són els que han tingut la iniciativa d'editar aquest llibre que es diu O tots o cap, o todos o ninguno, i amb la col·laboració, que no em deixi ningú, de l'Esteban Cerdán, Manuel González i Simón Ródenas, que han explicat una mica la història d'aquesta vaga. Simón, sisplau. Bueno, jo m'hauria d'haver preparat molt bé, no? Perquè quan vens a parlar, però com veieu vinc amb un paper escrit a mà que he pogut fer d'això perquè els treballadors treballem i porto una setmana terrible de feina i llavors no m'he pogut preparar molt. Em sap greu. Llavors, en primer lloc, m'agradaria demanar gràcies, o sigui, des de l'editorial i des de mi com a persona, a l'Esteban, al Manuel i al Simón, que no els conec, que he conegut a l'Esteban avui, però moltes gràcies perquè sou exemple i perquè gràcies a vosaltres hem pogut rescatar la història, la memòria i la vida de la nostra classe, de la nostra gent, de les nostres famílies que han lluitat, que lluitem i que lluitarem per una societat sense classes, per una societat amb justícia social i sense explotació. I per això és un orgull, com a editor, com a treballador i editor d'aquest llibre, poder treure aquest llibre i poder fer un petit puntet a la memòria i poder ressaltar aquesta gesta heroica que van ser. I per això demanaria un aplaudiment, el primer aplaudiment de molts, a l'Esteban, al Manuel i al Simón per escriure el llibre. Jo us he de dir, jo soc de Nou Barris, de Barcelona, que és un barri obrer, com és Cornellà, i tinc un especial sentiment d'apreci a aquest llibre perquè el meu avi va ser treballador de la SEAT durant 40 anys i la meva mare va ser treballadora del tèxtil al Baix Llobregat i ells, quan jo era petit, m'explicaven les mogudes, m'explicaven la vaga de la força, m'explicaven la solidaritat de la SEAT, m'explicaven la creació de les comissions obreres, les primeres reunions clandestines, i jo crec que ho he reviscut llegint el llibre i m'he sentit identificat perquè les vostres famílies, la lluita de la vostra gent va ser la lluita de la nostra gent per aconseguir el clavegueram, per aconseguir la llum, per aconseguir l'aigua a Nou Barris, que eren barraques. No? Jo ara mateix visc a la casa del meu avi, que la va construir amb les seves mans, que van venir de Granada, no? I per mi és un orgull poder parlar avui en un acte d'aquests d'homenatge a uns companys de lluita com han sigut ells i com han sigut tots els treballadors i les treballadores de la vaga de la força. Jo, com la meva part, com a treballador de la cultura, com a treballador d'aquella batalla tan important però que sovint la tenim desplaçada, que és les idees, no? Perquè si no guanyem les idees, si no convencem els nostres, a la nostra gent, a la nostra classe, als nostres barris, de que hem de canviar les coses, no canviarem res. I, per tant, dintre de la meva afany per matxacar i per convèncer i per intentar generar una contracultura, unes contraidees i una forma de pensar diferent, us he vingut i intentaré explicar-vos una petita història, no? El 1912, la nit del 14 d'abril al 15 d'abril, es va enfonsar un transatlàntic que segurament coneixereu tots, que es deia Titanic, no? I després d'això s'han fet llibres, s'han fet pel·lícules, surt el Leonardo DiCaprio fent una pel·li, s'han fet centenars de coses documentals, homenatges, museus a Irlanda, a Nova York, etc. no? I us preguntareu, per què una cosa que va passar el 1912, ara, 2015, un any i 103 anys després, encara es parla? Doncs us diré una cosa, senzillament, no es parla dels treballadors que van morir construint el Titanic, no es parla dels treballadors que van morir en el propi Titanic, que emigraven d'Irlanda cap als Estats Units a treballar, a aixecar aquell país, sinó que es parla de les famílies que anaven de vacances als Estats Units, tal i qual. Per què? Perquè en aquella desgraciada accident van morir gent, però va morir gent d'una classe que no és la nostra,
va morir gent de la burgesia. I llavors, 100 anys després, es recorda a ells. En canvi, nosaltres perdem la memòria més ràpid, perquè nosaltres no recordem a la nostra gent. Actes com els d'avui són els que fan que són els realment importants, perquè són aquells on nosaltres, la classe treballadora, recordem els nostres, i recordem els nostres treballadors, i recordem els nostres lluitadors, que són la gent de la vaga de la força i que són tota la penya que ha estat a Cornellà donant-ho tot. I aquesta és la nostra gent, i aquesta és la gent que hem de defensar. I parlo dels nostres, i parlo de nosaltres, perquè som nosaltres, perquè ens hem de construir com a classe. No només el fet de treballar ens és ser classe treballadora, sinó ens hem de sentir classe treballadora, hem de pensar com a classe treballadora i hem de defensar els nostres interessos com a classe treballadora. I ells, fa molts anys, fa 40 anys, ho van fer. I avui ens toca a nosaltres agafar aquell fil roig, aquell testimoni que ens donen ells i seguir-lo. I organitzar-nos al nostre lloc de feina, i organitzar-nos en el nostre barri, i organitzar-nos en el nostre lloc d'estudis, a tot arreu. I fer cooperatives, i canviar les coses, i generar noves formes de pensar, i explicar-li als nostres veïns, i explicar-li que el nostre veí, que es diu Hassan, o es digui Pedro, o es digui Jordi, és la mateixa classe i és la mateixa gent, i que junts, només junts, guanyarem. I amb això allà no hi havia diferència si tu venies de Granada o si venies de Granollers, era el mateix. Doncs la nostra gent, vingui d'Algeciras, vingui del Marroc, o vingui de Síria, o vingui d'on sigui, som el mateix, som la mateixa classe. I amb això us vull explicar, no? Perquè avui estem parlant de nosaltres, de la nostra memòria, de la nostra gent, no? Que hem fet un petit acte de memòria, un petit acte de record, un petit acte de subversió també, que és editar el llibre que han escrit ells, o Todos o Ninguno, en català, o Tots o Cap, que expliquem la lluita, no? Expliquen ells la lluita que van tenir durant la vaga de la força. No m'estendré més. Jo crec que és molt valent per part d'ells explicar-lo, és molt necessari per part d'ells que aquest llibre s'hagi escrit i crec que és molt necessari que aquest llibre arribi el més lluny possible. I per això jo crec que és un treball de tots i de totes que aconseguiríem que la vaga de la força faci història, que ja l'ha fet, però que faci tota la història possible, perquè hem d'explicar la història a nosaltres, no ens l'han d'explicar ells. Ells ja expliquen la història cada dia a la tele, 3 cops al dia, a tots els telenotícies, a tots els seus documentals i a totes les seves pel·lícules. I amb això no m'allargaré més, acabo com vaig començar. Gràcies Esteban, gràcies Manuel, gràcies Simón. Ha sigut un orgull poder editar aquest llibre, és un orgull estar avui aquí amb vosaltres i només tinc una cosa a dir. Visca la lluita de la classe obrera! Visca la lluita obrera! I visca la força! Menos mal que no se l'havia preparat. Bueno, doncs continuem. Gràcies, Simón. Continuem. Anirà pujant gent a parlar. Ara pujarà l'Esteban Cerdán a explicar-nos cosetes. Així que, Esteban, si vols, ja pots anar pujant. Només m'agradaria dir que des que vam decidir organitzar aquest acte, doncs jo m'he llegit el llibre, he anat un parell de cops a casa de l'Esteban, amb una vam estar amb el Simón i el Manuel, i el Vidal, i vam estar parlant, i amb la senyora de l'Esteban, que no me'n recordo el nom, perdó, com es llama? Con Dolores. I aquesta setmana he estat a casa del Ramon Rulo i de la seva senyora, que es diu Dolores també? Ui, quasi! Marisol. Que no tenga vergüenza. Que no tenga vergüenza. I hòstia, precisament és el que anava a dir, és com una hòstia de realitat que parlar amb aquesta gent, perquè és com parlar amb un llibre d'història, per les coses que expliquen, per el que van fer,
I avui, que aquest cap de setmana no té res a veure, però és com xocant, no? Parlar amb aquesta gent, amb aquestes persones, i de sobte poses la tele i de l'únic que s'està parlant avui és del Black Friday, saps? De vés a comprar, vés al centre comercial a comprar, vés al centre comercial a comprar, vés al centre comercial a comprar... I dius, hòstia, i tots allà... I ens volen borregos. Per això hem d'intentar no ser-ho i, com deia el Simón, fer lluita, hacer germen i expandir-nos i lluitar per la nostra gent, més que res. Va, així que ja deixo a l'Esteban. Endavant, Esteban. Ara sí, un merescut aplaudiment per l'Esteban. Gracias. Buenas tardes, amigos y amigas. Un saludo y un agradecimiento a la editorial Tigre de Paper por editar esta historia en catalán. Agradecimiento porque en los tiempos que nos toca vivir no se lleva mucho escribir y publicar problemas que sufren los trabajadores y las capas populares. Los medios poderosos de desinformación en manos de la banca y de las transnacionales tienen un firme propósito de que siga siendo la norma que modele la democracia, esta democracia que ellos tienen. Es por eso que vuestro atrevimiento al publicar esta historia merece que no solo los autores, sino el conjunto de los trabajadores demos gracias a los que os habéis atrevido a realizar este trabajo. Un saludo a todos los presentes por estar aquí en el 40 aniversario de la huelga de la Força. No son tiempos donde se celebren muchos éxitos y triunfos de la clase obrera. Pero como aquella huelga sí fue una victoria de los trabajadores, debemos sentir satisfacción porque desde la historia es de donde mejor se aprende a enfrentarse al futuro. Un recuerdo para todos los compañeros que nos han dejado y un saludo a las compañeras viudas que tanto ayudaron a esta victoria. En la primera presentación hicimos un repaso saludando y agradeciendo a todos los apoyos que tuvimos en el proceso de la huelga sin entrar en la crítica hacia aquellos que no pusieron ningún interés en que este libro viera la luz. En el Todos o Ninguno, ahora Tots o Cap, quedó explícitamente claro que quien estuvo a la cabeza de aquella lucha fue el movimiento de comisiones obreras, desde la organización de la empresa, pasando por la coordinadora comarcal y la CON. Movimiento que organizó y luchó no solo por los intereses de la clase obrera, sino que lo hizo para conseguir la libertad y la democracia de todo el pueblo. Movimiento que sufrió los rigores de la dictadura en forma de despidos en las empresas, detenciones y torturas, cárcel y exilio. Movimiento que al conseguir la democracia y convertirse en lo que hoy es el Sindicato de Comisiones Obreras, al que nos atrevemos a realizar una crítica por el escaso y casi nulo interés que puso para que esta historia se publicara. Siendo historia viva de las comisiones obreras, la CON fue quien primero tuvo una copia del documento y nosotros esperamos casi 3 años hasta que nos dijeron que la CON no publicaba libros. Una crítica también a la Asociación por la Memoria Histórica del Democrático del Bajo Llobregat. Su presidente tuvo una copia una copia durante 6 meses. Cuando le preguntamos que qué le parecía, nos dijo que no la había leído. Nos contestó que no la había leído. No puede quedar al margen de esta crítica la Fundación Utopía, fundación que fue la avanzadilla en recoger las experiencias de los mejores dirigentes sindicales de esta comarca, y su actitud con respecto a este libro ha sido de total silencio y olvido. Opinamos que con actitudes de olvido y silencios, con estos no se puede cambiar la discurrir de la historia. Pero quien merece la crítica más firme es ese personaje que se atrevió a vaticinar que el misticismo de la huelga, el misticismo del Todos o Ninguno, no se tornaría a repetir. Lo hemos visto con la huelga de los trabajadores de Panrico, que han aguantado no 3, sino 9 meses. Por eso,
Igual que hicimos en la presentación hace 5 años, queremos manifestar nuestro agradecimiento a Antonio Balmón, alcalde de Cornellá, que gracias a él esta historia vio la luz 6 meses después de que le entregáramos una copia del texto. Presentación que se realizó en un acto difícil de olvidar por la presencia de muchos compañeros de la Força, de Cornellá y de la comarca. A los 3 autores de esta historia solo nos guió siempre una idea. Aquella victoria de la clase obrera no solo no podía quedar en el olvido, sino que nadie podía contarla mejor que nosotros, al margen del estilo literario que le imprimiéramos. Afirmamos que en cada lugar donde hemos estado hablando del libro siempre hemos hecho referencia a que el mismo vio la luz gracias a un alcalde que supo que la huelga de la Força tenía que estar en el ADN de la historia de Cornellá. Nuevamente, gracias, Balmón. Queremos hacer una mención extraordinaria a los trabajadores Panrico, con los cuales tuvimos en el verano del 2014 un encuentro para conocernos y cambiar experiencias entre lo que fue la huelga de la Força y la heroica huelga del Panrico. Por supuesto, agradecer al compañero Antonio García López, que no ha podido venir hoy aquí por problemas familiares, según me han dicho, que escribió, que ha hecho la introducción del libro de Tos OCAP en nombre de todos los trabajadores de Panrico. Durante los 40 años que han transcurrido desde aquella extraordinaria movilización de masas que hizo retroceder al orden y mando por la organización de los trabajadores, ha sido demasiado los golpes y los retrocesos que el poder político, económico, nos ha asestado. El capitalismo depredador e insaciable en la acumulación de plusvalía que los trabajadores producimos nos ha ido quitando poco a poco conquistas históricas de muchos años de lucha. Todo ello por haber abandonado el meollo de lo que debe ser la lucha de clases. No hay conquista sin la movilización, sin la confrontación y sin la resistencia organizada, porque son las únicas herramientas que obligan a negociar los poderes económicos e institucionales para conseguir mejoras sociales, económicas y políticas. Hay que reenconar la idea del camelo de la concertación social entre los agentes sociales, práctica que nos ha hecho ir poco a poco a los años del tardofranquismo, perdiendo parte importante de la dignidad de la clase obrera que la clase obrera arrebató a la dictadura, hasta el punto de recibir insultos de empresarios corruptos que nos han dicho que hay que trabajar más para ganar menos. O que una diputada en el Parlamento se atreva a decir que se jodan los parados y las reformas laborales con contratos de trabajo por 4 horas para que obliguen a trabajar 10 o 12, sin que los trabajadores que necesitan ganar un salario puedan hacer nada individualmente, porque los sindicatos no atacan esa manera tan criminal de explotación. Han jugado con todos los funcionarios al no pagar las pagas extras. A los jubilados nos han metido la mano en los bolsillos para tener dinero para los bancos. Ante todo este latrocinio, nunca en la historia se había dado tantas movilizaciones, pero quien tenía la coordinación, que coordinarlas para la huelga general, estaban en otra onda. Y la política de concertación ha tenido un postre amargo para el conjunto de los trabajadores, al firmar los sindicatos mayoritarios el aumento de la jubilación a los 67 años. Y justificarlo, porque podía ser peor si no se asumía, dijeron. Queremos recordar cuando en los años 70 reivindicábamos en los convenios la jubilación a los 60 años. ¿Qué nos ha pasado? ¿Qué nos ha pasado? El encadenamiento de derrotas en materia laboral, sindical, económica y de condiciones de trabajo nos ha llevado más allá de los años 70 del siglo pasado. Con lo que las nuevas generaciones van a tener que organizarse y luchar para conseguir las conquistas de sus padres y abuelos. El deseo de estos 3 autores no es otro que esta historia se difunda lo más ampliamente posible en catalán o en castellano. Las lenguas no deben dividir nunca a la clase obrera. Por ello, desde el primer momento que el compañero Arnau, de la editorial Tigre de Paper, nos solicitó si podía editar todos o ninguno en catalán, le dimos todas las atribuciones para que, respetando el texto, tenían todo nuestro apoyo para que lo hicieran.
El resultado del trabajo realizado consideramos que es extraordinario, por lo que esperamos que sea un éxito en su extensión para que las generaciones futuras sepan cómo se consiguen las cosas mejor, se consiguen las mejoras de vida y de trabajo de las clases populares. Sentimos un agradecimiento muy grande hacia el Grupo Municipal Cornellá en Comú, Crida per Cornellá, que ha llevado la iniciativa al Pleno para que la huelga de la Força tenga un reconocimiento por ser historia viva de la capital del Cinturón Rojo de Barcelona. Decimos esto porque los trabajadores y el conjunto de las capas populares debemos atrevernos sin complejos a que las historias protagonizadas por los trabajadores no las cuenten siempre los mismos y para que no las prostituyan. Gracias, compañeros, por vuestro atrevimiento, que nos traen restos recuerdos tan gratos de todos aquellos que hemos dado parte de nuestras vidas con el único objetivo de que en el mundo se acabe la explotación y que la riqueza tanto natural como la del fruto del trabajo deje de estar cada vez en menos manos, mientras la pobreza somete a cada vez más trabajadores. Queremos terminar lanzando un mensaje que aprendimos hace muchos años, en plena dictadura, junto al elenco de sindicalistas de Cornellá y de la comarca, cuando fuimos capaces de derrotar a un enemigo muy poderoso de los trabajadores, el miedo. Afirmamos que este grito que es la única forma de hacer realidad las justas aspiraciones de nuestra clase para cambiar el devenir de la historia es organizarse, luchar y resistir. Finalmente, queremos recordar al camarada Juan Ramos, camarero fallecido hace poco tiempo. Lo hacemos porque el joven Ramos, recién salido de la Escuela de Aprendices de Electricistas de la empresa Siemens, fue para el movimiento obrero de esta comarca el referente más avanzado, más valiente y más arriesgado en las arengas contra la dictadura dentro del sindicato vertical. Fue el referente más destacado en la conformación de la Federación del Metal de Comisiones Obreras de Cataluña. Fue diputado en las Cortes Generales y del Parlamento de Cataluña. Juan, nunca te olvidaremos. Amigos y amigas, nuevamente, muchas gracias. Que ahí está oscuro, hay unos escalones, lo digo para los que vayáis subiendo. Vale, ¿lo es o no lo es un pozo y una hostia de realidad hablar con esta generación de trabajadores? Queríamos preparar una sorpresa, pero se nos ha olvidado esconderla. Y entonces, durante estos días de lucha, hubo tiempo también para la poesía y para la canción. Y entonces quiero leer un fragmento del libro que a mí me ha impresionado mucho antes de presentar al maestro Ramón Rulo. ¿Vale? Dice así. A ver, empieza aquí. Los trabajadores de la Força también respondimos con paros y recolectas cuando la policía asesinó a Antonio Ruiz Villalba el 18 de octubre de 1971, durante la ocupación que los trabajadores de SEAT realizaron en la empresa, en la solidaridad con los despedidos y exigiendo la readmisión. De la misma forma que hicimos tras el asesinato de Manuel Fernández Márquez, obrero de la construcción de la central térmica de Sant Adrià del Besós, cuando reivindicaba junto a sus compañeros sus derechos como trabajador. Respecto a este acontecimiento, queremos que en este documento quede impresa la poesía que se repartió en alusión al mismo, escrita por un obrero de la misma central térmica. La poesía dice así. Martes, 3 de abril de 1973. Este día murió Manuel Fernández Márquez, obrero. Pero no de cansancio, como morimos muchos. Pero no de accidente de trabajo, como seguimos muriendo. Pero no de hambre y de miedo, como quisieran que nos muriéramos. Murió por gritar que no quería morir por nada de eso. Murió por decir, yo soy yo y mis compañeros. Murió porque el único argumento de nuestros opresores se le incrustó en el cuerpo. Ese martes, ese 3 de abril teñido en sangre, asesinaron a Manuel Fernández Márquez, compañero nuestro.
Y yo cuando leí esto en el sofá de mi casa, se me partió el corazón. Y como antes de que se me vuelva a partir ahora, Ramon Rulo, si us plau, endavant. Buena tarde. Buenas tardes. Utilizamos el castellano también y no lo odiamos, lo amamos. No sé ahora qué iba a decir. A ver, ayudarme. Pues que se me ha ido la memoria. Papà, pare, què vol dir la regulació? Tothom en parla de la regulació. La regulació, fill meu, és un invent dels feixistes, dels explotadors, del treballador, que l'han aprofitat per fotre la gent al carrer, especialment els avis explotats, els que ja els hi han tret el suc i amb una patadeta i 4 rals els foten al mig del carrer. Han aprofitat les empreses, moltes empreses, per fer el treball més brut. Això ho van fer en aquella època. Això era la regulació. Aquesta cançó no és res de l'altre món, però segurament que molta gent s'ho ha preguntat i ha dit, això què pinta? Aquest era el propòsit. El propòsit és el de la cançó de la regulació. La regulació. Anaven cap amunt, anaven cap a dalt, tots anaven per feina i treball. Anaven cap amunt, anaven cap avall, tots demanaven pau per feina i treball. Els seus empresaris, els treballadors, si contestaren la regulació. En els seus empresaris, els treballadors, els hi contestaren, va que faré jo, va que faré jo. Estaven empipats, estaven emprenyats, mireu-los si n'estaven, que són cap al sindicat. Estaven empipats, estaven emprenyats, mireu-los si n'estaven, que són cap al sindicat. Els seus empresaris, els treballadors, els hi contestaren la regulació. Els seus empresaris, els treballadors, els hi contestaren, va que faré jo, va que faré jo, va que faré jo. No, no,
desnudo al campino junto a la ribera, no nos moverán. Los chicos de la Força no nos moverán. Los chicos de la Força no nos moverán, igual que en pino junto a la ribera, no nos moverán. Encara queda. Voy a contaros una anécdota porque habláis de política y forma parte de aquella época y creo que lo ilustra. Me vino a la memoria el otro día cuando me mandan un inspector de trabajo, entonces era jurado de empresa, y me lo manda allí el jefe de personal. Resulta que durante las vacaciones aprovechábamos para hacer el mantenimiento de la empresa, especialmente la laminación y acería, en fin, hacíamos toda la... Y resulta que hacíamos el turno siempre, el normal, de 6 a 2. Y no sé a quién carajo se le ocurrió de tirar una hora, de 7 a 3. A mí me iba bien, porque aquellos días coincidió que hacía un invierno muy crudo y hacía mucho frío. Y resulta que la gente, a parar, eran de mantenimiento. Y en las 8, en las 9, allí estabas junto al fuego, aguantando, pero a base de bien. Y al final me viene un inspector de trabajo. Ustedes... Bueno, me metieron allí en la oficina solos, me metieron allí el lobo y la gallina, ¿sabes? Pensaban que me iba a comer. Bueno. Dice, ustedes están fuera de la ley, están infringiendo la ley. ¿No sabe usted que está prohibido esto, que están en huelga? Digo, ¿nosotros? Ya lo sabemos que está prohibido. Nosotros estamos disgustados, pero nunca se nos ocurriría de hacer una huelga. Nosotros no estamos en huelga. Vamos, si esto está prohibido. ¿Es que usted se va a reír de mí? ¿Usted se va a reír de mí? Si pudiera, haríamos una política como en Suecia, como en Noruega, no sé. Y cuando quiera lo montamos ya. Pero las cosas iban en este plan, o sea que era cachondeo esto. Y era para que tengáis una idea de lo que significamos. Estamos fuera de la ley. Bueno, pues estamos fuera de la ley. Nosotros está prohibido. Estamos disgustados. No estamos en huelga, estamos disgustados. Nunca afirmaremos una cosa semejante, ¿no? Pensaban que nos iban a comer, claro. Y esto iba así. Bueno, hay muchas cosas que el mundo, ya veis cómo va. Somos un ejemplo, a lo mejor no merecemos tanto cariño porque hay gente que ha sufrido mucho y hay que tenerlos presentes. O sea, somos la Força y todos los que han sufrido. Como digo yo desde allí, en un escrito que he hecho allí en un libro, de los espurrones. Quiere decir desde arriba del Bajo Llobregat hasta abajo de todo, del Prat y de todo lo que es el Baix Llobregat. Y hay que admirar que todo lo que tiene, desde aquella persona que viene y nos da un céntimo, ya tiene una postura, ya tiene un don positivo, ya piensa en los demás, ya se desprende de algo. Y eso tiene un valor, para mí tiene mucho valor. Ya es solidario. Esto es bueno. Y desde este céntimo hasta donde queramos llegar. Por lo tanto, a partir de aquí, todas las acciones que estén en este sentido, creo que tienen un valor que no debemos de olvidar nunca. Debemos de agradecer. Los momentos que nos toca de vivir y lo que nos toca a las nuevas generaciones es un momento muy complejo. Yo me preocupa mucho, más que nada para los que vienen detrás, estos que nos tienen que relevar, que de hecho ya nos están relevando, y de verdad que preocupa mucho, porque esto se está hablando estos días del grado que ha subido la temperatura y lo que significa. Parece que no nos damos cuenta, pero hay pequeñas cosas que serán grandes cosas porque tendrán una gran trascendencia en la naturaleza y por lo tanto en la vida del hombre.
la vida tiene, la Tierra tiene, el globo terráqueo tiene unas limitaciones y de aquí no vamos a pasar. Con mucha inteligencia y bueno, ya se habla de plantar tomates en la órbita terrestre, o sea, y esto no es una broma, con vistas al viaje a Marte, pero aparte de eso, y la Luna no sé qué plantarán, si plantarán cebollas lunáticas, pero bueno, con todo y con eso, hay mucha limitación. O se actúa, digamos, en consecuencia, inteligentemente, o esto se va al cuerno, ¿eh? O sea que esto es terrible. Después, claro, entra en contradicción. Yo lo que no habla la gente, y estos políticos que se pegan estos rollazos de miedo, pero vamos a ver. El sistema es capital trabajo. Produzco, estoy produciendo, estoy fabricando coches, estoy fabricando frigoríficos, estoy sembrando tomates, antes cebollas, todo, vegetales, para ir al mercado y vender, claro, y tener un beneficio y todo esto. Pero bueno, si producimos mucho y no hay mercado, ¿dónde vamos a recuperar? El sistema se rompe, la cadena se rompe, de hecho se está rompiendo. Y esto la gente no habla. Porque claro, el que produce coches, le interesa vender coches. De esto es de lo que va a vivir y de lo que se va a forrar. Él y todos sus trabajadores. Y de esto no se habla. Se está rompiendo la cadena y esto es muy grave. O sea, el consumismo no existe aquí. Se está encargando el consumismo aquí. Y ahora se busca la solidaridad. Se está reinventando el comunismo, porque la realidad es esta. Llega un momento que hay 3 o 4 o 5 millones de personas adultas dispuestas para el combate, pero no tienen dónde lidiar, no hay medios. Y este es el drama. Este es el drama. No quiero daros la paliza, pero estamos en una situación que y de esto no se habla. Todo está arreglado. El año pasado al pobre zapatero me lo pusieron a parir, tuvieron un zapatero de turno, un tonto aquí y los otros a pegarse la gran vida. Han dado la vuelta al año y cómo está, o al mandato este, ya veis cómo está el patio. Sí. Yo no sé cómo vamos a arreglar esto, ¿eh? Porque la huelga, ¿la huelga para qué? No, sí. Yo en las revistas científica, técnica y cultural decía, el trabajador tendrá muchas horas de descanso, porque claro, todo lo hace la máquina. Pero ¿a quién le vendemos los tomates? A los robots tomateros. ¿Quién se va a comer tanto tomate y tanto coche? No. La cuestión, y la raza blanca, no os hagáis ilusiones, ¿eh? En el plan que lleváis, a todos nos cortan el cuello, ¿eh? Entre los amarillos y los negros nos fríen, ¿eh? No soy racista, ¿eh? Soy colorista. Y eso es la verdad. Bueno, ahora tengo el altavoz aquí y es claro, yo soy el dueño. Tienes un micro y un golpe de micronazo. Bueno, no quiero amargaros la vida. Creo que debemos de meditar. Ya tenemos experiencia, que no nos vengan aquí con florituras, que en esto no se nos enredan. Aquí tenemos una experiencia, ha habido la unidad, por lo menos a nosotros, que no nos enreden. Y mientras hemos estado unidos, ha habido unos resultados y a ver qué pasa aquí. A ver qué pasa. Siento no dar las mejores noticias porque... Ahora, os digo una cosa. Lo más importante, y tengo más de 12 años, lo más importante
es filosofar de la vida. Hay que cultivar, como decía Bender, las emociones agradables. Ir al río, tirar piedrecitas, ver salir el sol y ponerse el sol. No amargarse la vida mutuamente con la parienta o la pariente con el marido. Felicidad, punto. ¿Para qué hay que amargarse? Después resulta que la bronca que has tenido y de que te han puteado en el puesto de trabajo o que no tienes puesto de trabajo, llegas a casa y descargas allí. ¡Bum! Y así vamos. Bueno, no quiero, como digo, no quiero amargaros más. Me alegro mucho de que hayamos llegado aquí porque eso es muy importante también en filosofía de vida. Quiere decir que nosotros lo contamos. Los que vienen detrás, si no hay crédito, te dicen, se te ha acabado el crédito, que váyase retirando que se le ha acabado el crédito. Así que no hagamos el tonto y a vivir que son 2 días. ¡Viva la clase trabajadora con 2 cojos de NES! Bueno, Ramón es... O sea, a mí hay un momento que me ha recordado a mí, porque a mí me ponen un micro y 4 focos y tampoco me para nadie, ¿sabes? Hoy venía dispuesto a no hacerlo, pero Ramón me estás animando. No. Para mí hay 2 frases que yo desde que me he politizado un poco, yo tengo un recorrido, yo era de los que antes iba al Black Friday y no sé qué me pasó una noche, estaba en la cama y pensé, hostia, están pasando cosas y yo no estoy haciendo nada, hay que hacer algo, hay que hacer algo. Y entonces me levanté de la cama y me metí en todos estos en los movimientos sociales y movimientos políticos y empecé a actuar. Y una de las frases que siempre he dicho yo es que sin humor no va a haber revolución, y la otra es que si no se puede bailar, tampoco me interesa esta revolución. Y Ramón cumple los 2 requisitos, humor y guitarra, es bella. Y hablando de Ramón, desde Alternativa de Esquerras también queríamos hacer un homenaje a las familias de los trabajadores de la Força, porque seguramente no fue nada fácil resistir todos esos días, pues en los cuales seguramente se pasó hambre, frío y miedo. Y los familiares estuvieron ahí siempre dando apoyo. Por eso, pues vamos a dar también micro y voz a una familiar, a la hija precisamente de Ramón Rulo, que es Silvia Rulo, y que nos explique su experiencia desde de aquellos años. Así que, Silvia. No sé com seguir, després de tot això. Jo ho intentaré. Tot i que en el moment del conflicte jo tenia 6 anys. Els meus records són com fotogràfics, són flaixos. Jo recordo situacions, vivències, imatges, però així com costa connectar-les, no? Tot i que a casa es vivia, doncs ja veieu, d'una manera molt reivindicativa. Un fet molt curiós que em va passar va ser que vam anar a una cavalcada de Reis on els meus pares portaven la jaqueta de la Força. I molta més gent també la portava. Estava tot ple de persones de l'empresa. Era un fet que en aquell moment es veia amb normalitat, o per mi ho era. Però què pensarien ara si féssim el mateix? Només volien fer-se veure, que la gent sabés. Necessitàvem ajuda i tot s'hi valia. El cert és que, tot i anant d'una manera pacífica, alguns van haver de córrer perquè la policia va venir a fer mal. Fins i tot els nens. Malgrat tot, vam seguir celebrant festes solidàries en diferents places, cinemes, i un de molt curiós era una canxa que hi havia de bàsquet a l'Almeda on se celebrava de tot. Reunions, assemblees, mítings, no ho sé. Hi havia de tot allà. La que jo recordo molt bé i amb molt de carinyo va ser la del Parc de les Aigües. Va ser multitudinària. Hi havia un munt de gent contenta que només pretenia transmetre el seu entusiasme, la seva força.
el seu valor. Hi havia música, sardanes i el millor de tot. El meu pare sempre hi participava cantant alguna cançó i animant tothom a seguir endavant, a lluitar. Com m'agradava escoltar el meu pare. Hi havia un ambient animadíssim i ens ho passàvem molt bé, tot i que sovint la gent es cridassava per demanar solucions als seus problemes laborals. Això volia dir que darrere de la gresca també hi havia patiment, necessitat, dolor. Un dia vaig veure que ma mare sortia de casa amb menjar i begudes i amb una gran olla amb aigua calenta i em va dir que anava a l'església. Però jo no sabia per què ho feia. Després ma mare m'ho va explicar tot. El meu pare, amb més de 150 treballadors, es va tancar a dins i van decidir tancar-se per aconseguir allò que volien i pensaven fermament que els hi corresponia per dret. L'església estava envoltada de policia, però tot i així, les dones que van ser molt valentes s'arriscaven a ser malmeses per donar els queviures als seus marits. Els hi donaven quan no les veia la policia, o fins i tot havien dissenyat un sistema amb un cistell i una corda i ho feien des del campanar. Elles també estaven al seu costat, ajudant, fent perillar les seves vides per a ells i els seus fills, sense arronsar-se. Unes autèntiques heroïnes. Però tot i que molta gent va venir a demostrar el seu suport i no es movien del voltant de l'església, no van poder evitar el desallotjament. I encara es van emprenyar més. Va esclatar la vaga general. Vaig saber que molta gent va anar caminant, més de 14 quilòmetres, fins al govern civil. 60.000 persones. Van dir, gent treballadora que va deixar la seva feina per protestar per la llibertat i les injustícies, que lluitava amb la força per millorar la situació dels treballadors i la societat en general, i els oferien el seu suport. Això era impressionant. Hi havia molta unió entre les persones. Tenien clar que ho havien de fer. Calia demostrar que no podrien amb ells. I tot i les dificultats, van seguir. Com sempre, la policia estava per fer mal i evitar que poguessin arribar al seu destí, però no van aconseguir que les persones que vivien en una vintena de localitats del voltant alcessin la seva veu, la seva força. Com diu el meu pare, sempre recordarem aquella èpica vaga on es vessà tanta generositat, tant d'altruisme i tanta solidaritat. I una qüestió personal que jo voldria dir és que per mi viure aquests fets va ser un privilegi. Quin goig pertany a una època en la què l'ajut no s'havia de qüestionar i les necessitats eren comunes i compartides. I una cosa molt important per mi és que em sento molt orgullosa de tenir uns pares que van arriscar moltes coses importants per a ells i per a altra gent. En aquell moment jo no n'era de conscient. És per això que aprofito aquesta oportunitat per agrair-vos tot el que vau fer. Moltes gràcies, pare, i moltes gràcies, mare. Gràcies. Bueno, sabíem que això seria un motiu, però sí, ho està sent, que bé. Ara, aquest acte l'ha organitzat Alternativa d'Esquerres de Cornellà, que tenim allà un plafonet, que és un grup de gent que ens vam ajuntar i van formar aquest grup polític que es diu Alternativa d'Esquerres de Cornellà i que és d'esquerres i és anticapitalistes. Alternativa d'Esquerres va participar en la candidatura de Cornellà en Comú, Crida per Cornellà, i això. I llavors, durant tot aquest temps en el que es va formar aquesta candidatura i en les reunions que hem tingut Alternativa d'Esquerres i tot això, n'hi ha una persona que tots ens estimem molt, que a mi, jo de tant en tant, quan vaig per la vida, em surt la seva veu, perquè té una frase
que siempre dice, cuando estem així tal, i tens els dubtes i estàs allà discutint per temes que després no són del tot importants, perquè et perds amb les discussions, amb el diàleg i tot això, i que ell sempre diu no ser flojo, no mentir, no tener miedo. I jo quan vaig per la vida o estic a la feina o estic fent altres coses i veig i em tremola la consciència, em ve aquesta veu al cap. I vull aprofitar aquest moment i perquè crec que toca que agrair l'empenta que sempre té el Diego Carmona, que ens estimem tots molt. I que sabem tots que ha gaudit molt aquesta setmana i tenia una cara aquí fora que semblava un nen petit, que semblava que havien de venir els Reis Mags, estava molt emocionat. Molt. I això, som gent jove, però... jove. Som tots joves. Però està molt guai perquè al grup aquest tenim gent que té 20 i pocs anys i gent que ja està amb els 60 o més. I com la Maria també, no? Que també és gent que té recorregut i que té història i que té experiència i que fa que els que som més joves i no hem viscut moments vitals com aquests ens posem les piles, no? I ens deixem de tonteries perquè jo sempre ho dic, que a la meva generació, la generació que vam néixer als 70, ens han fet bastant idiotes amb molts temes i ens hem deixat fer idiotes i esperem deixar de ser-ho aviat. I per això ara donaré el micro a un dels membres d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà, que és advocat laboralista i que en sap molt de tot el que són drets laborals i vagues de treballadors. Així que, Vidal Aragonès, si us plau, el micro és teu. Bona tarda, bon vespre. Jo hauria de dir, David, que qui saben realment de vagues i drets dels treballadors són els companys i les companyes de la força, perquè ells, a través de la seva lluita i directament, són els que realment ens ensenyen a aquells i aquelles que acompanyen com a advocats i advocades allò que són els drets. Nosaltres simplement acompanyem. Els drets no neixen ni dels parlaments, els drets no neixen dels advocats o de les advocades, sinó que els drets neixen de la capacitat que poden tenir els treballadors i les treballadores per conquerir els mateixos. I volia començar, sobretot aquest acte, amb tota una sèrie d'agraïments, perquè el que hem volgut amb aquest acte essencialment és fer un gran agraïment, o molts agraïments. Per començar, i no ho ha fet el David, encara que ha fet referència 2 o 3 vegades, en relació als companys d'Alternativa d'Esquerres de Cornellà. Nosaltres som una organització amb molt pocs recursos, per no dir cap, de gent treballadora, però encara que tinguin molt pocs recursos d'un punt de vista econòmic, doncs tenim la capacitat de que hi hagi gent que, a través de la seva feina, a través de les seves capacitats, doncs faci un targetó tan bonic, tan maco com aquest que us ha arribat a molts i moltes de vosaltres com a invitació per l'acte d'avui, o que tinguin la capacitat per organitzar tot això, que pot semblar molt simple però té les seves complexitats, o de fer un vídeo introductori com el que heu vist, que està preparat específicament per l'acte d'avui. Nosaltres ho diem políticament però ho practiquem. Quan hem de fer un acte, nosaltres no subcontractem, nosaltres ens autoorganitzem. I si parlem d'autoorganització, evidentment també l'agraïment el volem fer pels companys de Tigre de Paper. Ha començat l'acte amb el Simón Vázquez, però Tigre de Paper el que demostra és com es pot autoorganitzar la feina i treballar fins i tot sense patrons. Allò que sembla tan impossible, ells són una editorial, però són una editorial cooperativa, o una cooperativa que fa d'editorial, de professionals compromesos. I si parlem de professionals compromesos, doncs segurament en l'acte d'avui hauríem de parlar de molts companys i moltes companyes. De la Montserrat Avilés i de l'Albert Fina. L'Albert Fina ja ens va deixar fa tota una sèrie d'anys. La Montserrat Avilés avui no ha pogut estar aquí, però evidentment li farem arribar aquest agraïment per la feina que va fer com a advocada laboralista acompanyant els treballadors i les treballadores de la força, i també a d'altres professionals,
a la Julia León. La Julia León és aquesta veu que heu sentit al vídeo, les seves cançons, preparades específicament per la força. El seu fill, Helios Ruiz, que a més hem pogut conèixer aquesta setmana que té residència a Catalunya, la Julia León viu a Euskal Herria, venia de camí però ha tingut un petit problema i al final no ha pogut arribar, però estava entusiasmat perquè organitzéssim un acte com aquest i perquè recuperéssim aquelles cançons de la seva mare. També agraïment amb un altre professional compromès, el Mariano Lissa. Jo no tinc la sort de conèixer-lo personalment, m'han dit que estava aquí, a la sala. Si avui hem pogut veure aquelles imatges a l'inici en el documental amb treballadors i treballadores de la força fa 40 anys, les veiem a través dels ulls del Mariano Lissa i de la seva feina militant que va fer i que va permetre que tinguéssim a dia d'avui un documental amb el nom de O Todos o Ninguno, que són meravellosos 26 minuts sobre la història de la vaga de la força. Segurament també hem de fer aquest agraïment a l'Helena Lumbreras, que tampoc ja no està entre nosaltres, però Mariano em permetràs que si l'Helena Lumbreras estigués aquí, estaria molt contenta per l'acte, però seria molt crítica perquè pràcticament no han participat dones en aquest acte. Hem tingut la sort de la Sílvia aquí a l'escenari, però ha estat un acte majoritàriament on han participat homes d'una manera activa i no pas de dones. Em permetrà una broma al Salvador, perquè aquest era un altre professional que el tenim allà. Un professional, podríem dir, de Déu o de la religió. Per aquells que som ateus ho diem amb tot el respecte i amb tot el carinyo, però sobretot pel suport incondicional que va donar com a mossèn als treballadors i les treballadores de la força a través de la seva església, no seva, sinó una autèntica església del poble, i ho diem molts i moltes que no som creients, però que ho fem amb el màxim respecte i el màxim reconeixement del que ha de ser, evidentment, entendre bé el que és l'autèntic cristianisme. Hem d'agrair d'aquests professionals posicionaments Deia que hem d'agrair d'aquests professionals els posicionaments d'Esquerra i per la construcció d'una altra societat, i en aquest sentit també has de fer més agraïments, encara queden 3 o 4. El primer per la candidatura municipal Cornellà en Comú Crida per Cornellà, perquè va ser la candidatura que va presentar, i ara faré alguna referència a això, al ple de l'Ajuntament de Cornellà del mes d'octubre, una moció específica sobre la lluita de la força, i sobretot perquè va ser una candidatura que va dir des del principi que era clarament d'esquerres i clarament contrària a l'actual sistema socioeconòmic, en un moment en el qual tothom deia d'això ja no s'ha de parlar, no diguis que és d'esquerres, que perds vots, has de dir una cosa així molt confusa. Doncs els companys i companyes d'aquesta candidatura van optar per tenir un discurs clar. I van dir que treballarien la memòria històrica, que recuperaríem la memòria històrica, i així ho han fet. Al ple d'investidura, per si algú ho vol veure, ja es va fer ple d'investidura d'aquest any 2015, una referència directa a la vaga de la força. També es va fer la nit d'ahir, de fet fa ara 23 hores, una moció sobre la memòria històrica fent referència a la memòria antifranquista, i al ple d'octubre, on es va presentar la moció a la que feia referència, que també has de fer un altre reconeixement, i a més ha de ser així, que 20 de 25 regidors de l'Ajuntament de Cornellà i Llobregat la van aprovar. Va presentar un grup, però és de rebut que si parlem de memòria històrica, de justícia, de reparació i de veritat, tinguem també un exercici per la veritat, i en aquest exercici per la veritat hem d'explicar que forces polítiques que van des del PSC a Iniciativa per Catalunya, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana de Catalunya i Cornellà en Comú Crida per Cornellà van ser les que van aprovar aquesta moció. A més, vull agrair als companys d'Esquerra Unida Alternativa i d'Esquerra Republicana que van ser vist i que han volgut, conjuntament amb companys de Cornellà en Comú Crida per Cornellà, acompanyar en l'acte d'avui als treballadors i les treballadores de la força la seva presència. I aprofitem també simplement per explicar-vos que aquesta moció que es va aprovar ara fa pràcticament un mes a l'Ajuntament de Cornellà té el següent contingut pel que fa a acords. I procedeixo a llegir perquè sapigueu el que s'ha aprovat al ple de Cornellà i Llobregat. Primer, reconèixer les lluites obreres de la ciutat i d'arreu del món com a necessàries i fonamentals en la construcció d'una societat més justa, solidària i democràtica. Segon, commemorar el 40 aniversari de la vaga de la força creant continguts específics al Cornellà Informa,
el web municipal i Ràdio Cornellà, impulsant activitats de memòria històrica a la ciutat. I tercer, estudiar, reconèixer la importància de la vaga de la força a Cornellà, atorgant-li un nom d'especial rellevància i visibilitat en el nomenclàtor de la ciutat. Per tant, un reconeixement des de la màxima institució municipal als treballadors i les treballadores de la força i tots els que vau participar en aquesta lluita, que tindrà aquesta triple expressió de reconeixement del conjunt de les lluites de la classe treballadora. Segon, de que s'estigui realitzant actes de commemoració del 40 aniversari de la vaga de la força. I en tercer lloc, que s'estudiï que el nomenclàtor, és a dir, que hi hagi un carrer, una plaça en un futur, que tingui com a denominació la vaga de la força. És cert que es va introduir una esmena que diu s'estudiarà, però no tingueu dubtes de que molts i moltes tenim molta memòria i any rere any farem que aquest estudi es transformi en una realitat el més aviat possible perquè puguem tenir una plaça o un carrer que rebi com a nom la vaga de la força. Per cert, això és una part de la moció, us enviarem perquè tots tingueu còpies de la mateixa i que sapigueu que el company que va redactar la moció, quan la vaga de la força encara li faltaven 20 anys per néixer. No és que no hagués nascut, sinó que l'Àngel Camacho, que el tenim aquí, doncs li faltaven 20 anys per néixer quan es va produir la vaga de la força. I és important això perquè, evidentment, és una transmissió clara entre generacions. Això ja no és ni tan sols els fills, comencem a parlar pràcticament dels nets de la força. I per últim, però el més important, l'agraïment a tots i totes els protagonistes de la lluita de la força d'una manera directa. I ja s'ha fet referència. Vaguistes i les seves famílies. Jo no faré ara una explicació sobre la lluita de la força perquè ja s'ha explicat, jo crec que força bé allò que és essencial, però sí un repàs sobre algunes qüestions que nosaltres políticament considerem fonamentals. La vaga de la força es transforma en un full de ruta clar, concret i exemplar sobre com es conquisten drets. Quina és la forma? Organització, a través d'utilitzar la participació fins i tot en el seu moment del sindicat vertical. Combinació de la mobilització i de la negociació. Parlem avui de la vaga de la força del 75, però podríem haver parlat també de les mobilitzacions de la força del 73 o de les mobilitzacions de la força posteriors a l'any del 75 contra el seu tancament una i les primeres per un conveni col·lectiu. La solidaritat envers a d'altres treballadors i treballadores. El David ens referia abans un pàrraf del llibre sobre la vaga de la força on es recordava, per una banda, el Manuel Fernández Marquès, que va ser assassinat per la policia a la tèrmica del Besòs, i per una altra banda, l'assassinat d'Antonio Ruiz Villalba de la SEAT. Les primers o les primeres pràcticament que vau fer un acte de solidaritat fent jurament econòmic a les seves famílies vau ser els treballadors i les treballadores de la força. La resposta de classe. Al ple municipal ens van dir que nosaltres estàvem fent un reconeixement romàntic de la vaga de la força. Nosaltres hi van dir que no, que això no tenia res de romàntic, que això era una expressió de classe davant de l'acomiadament d'un company, respondre a tots com a una única classe i no analitzar-ho d'una manera individual. L'extensió de la lluita vau tenir molt clar que, evidentment, s'havia de fer a través del sindicat o dels sindicats, en aquell moment en el Baix Llobregat molt majoritari, les comissions obreres, cosa diferent al que després va ser el sindicat Comissions Obreres, però també l'esquerra política. I una altra cosa fonamental que vau fer, solidaritat en el porta a porta, amb el veí, amb la veïna, amb el que us trobàveu a la plaça, amb el que jugàveu a futbol, és a dir, la solidaritat més propera i caixes de resistència per a independència econòmica. Allò no hagués aguantat, suposo que molts heu vist que hem reproduït la invitació, la targetó de suport per la vaga de la força, allò no hagués aguantat, no heu tingut aquesta capacitat d'autoorganització i fins i tot independència econòmica en el procés de la lluita. I tot això, evidentment, ho hauria sumant a tota una sèrie d'actuacions magnífiques que demostren com es pot lluitar. I nosaltres volem dir d'una manera molt clara que no ho analitzem com una qüestió del passat. Hi ha molts i moltes que quan parlen de vagues de fa 40 anys, de fa 30 anys, únicament ho parlen d'una perspectiva de passat i nosaltres no ho volem veure com una perspectiva del passat, sinó com un ensenyament de com s'han de fer les coses. Una altra cosa és que en cada moment històric segurament hi ha coses que hi ha que modificar, però l'essencialitat, evidentment, que és un full de ruta fantàstic. I aquesta lluita, nosaltres volem també reconèixer
que hi ha un paper que de vegades s'obvia, que va ser fonamental, que és el paper de les dones de la vaga de la força. Paper segurament de silenci, d'aguantar a casa allò que fora de casa no es podia expressar perquè havia d'estar molt forts o molt fortes. Però també un paper actiu en la pròpia lluita, al carrer i fent extensió de la lluita. Sempre les dones són les grans sacrificades, sempre les dones són les grans oblidades i avui també d'una manera molt especial volem fer un reconeixement a les filles, a les mares i a les companyes de la vaga de la força. Aquest reconeixement no és únicament pels homes i els treballadors, ni per les dones ni les treballadores, sinó per totes les famílies i d'una manera molt especial a les dones que vau viure moltes vegades en totes les contradiccions el conflicte de la vaga de la força. El que no ens volen explicar a la història oficial i no ens ho volen reconèixer aquells que renuncien a lluitar pels drets dels treballadors i les treballadores. Després de la vaga de la força, de la ELSA, de la Pirelli, de tantes vagues fonamentalment en aquesta comarca, en altres punts dels països catalans i del conjunt de l'estat espanyol, en aquella etapa, l'etapa del 75 i del 75, es va aprovar la millor legislació laboral que ha conegut mai la classe treballadora. Anys 75, 77 i 75. Llei de relacions laborals, llei de conflictes col·lectius, la millor. I si es va aprovar no és perquè de sobte ens donessin un regal, sinó perquè era l'única alternativa que tenien. O ens donaven drets o nosaltres volíem tot el pastís. I també el que es vol amagar d'una manera molt clara és que els 2 anys següents a la vaga de la força, al sud de la comarca del Baix Llobregat va haver-hi una mitjana d'acomiadaments molt inferior a qualsevol altre punt del Principat o a qualsevol altre punt de l'estat espanyol. I el motiu, evidentment, era perquè una part de la patronal veia d'una manera molt clara que no podia acomiadar treballadors i treballadores després del que havia passat a la força i que tenien molta por, i s'ha de dir així, por, per primera vegada en les seves vides, de veure el que passava si acomiadaven a treballadors i treballadores. Això la història oficial no ho vol reconèixer, però hi ha els primers historiadors i les primeres historiadores que fan un anàlisi clar de l'altre efecte que va tenir la vaga de la força i sobretot la suma, com ens explicava abans la Sílvia i al principi el Simón, del conjunt de treballadors i treballadores del sud de la comarca del Llobregat i d'algunes zones del nord de la comarca del Llobregat a aquesta lluita. I per últim, i amb això ja vull acabar, per nosaltres també és molt especial que poguéssim fer aquí el que és el més petit a casa nostra, per alguns la ciutat, però fins i tot alguns parlem avui que estem al nostre barri, al Sant Ildefons, aquest acte de reconeixement, però sobretot d'explicació d'una cosa molt més profunda. Si tanquéssim els ulls en aquest mateix punt i ens situéssim fa 40 anys, trobaríem un barri sense faltar, el barri de Sant Ildefons, trobaríem un barri sense cap centre mèdic, el barri de Sant Ildefons, trobaríem un barri sense cap institut, el barri de Sant Ildefons, perquè evidentment el que buscaven per als fills de la classe treballadora era màxima explotació. Fruit de les lluites, la de la força i moltes d'altres van conquerir drets i van conquerir dignitat pels barris. I ara en un moment, com ens explicava el Rulo i ens deia el Rulo d'una manera molt clara, que estem molt malament, nosaltres creiem que d'una manera molt clara també l'única alternativa que tindrem serà lluitar, lluitar i lluitar. A algú pot semblar que això no guarda relació amb la realitat, però si fins i tot tanquéssim els ulls i miréssim des d'aquí fa 30 anys, aquí davant, a 100 metres, justament damunt del camp de Sant Ildefons, hi havia barraques. Alguns dels que estem en aquesta sala, que encara ens considerem molt joves, de 30, 40 anys, tanquem els ulls i de fa 30 anys no res, la nostra infantesa veiem les barraques. I nosaltres diem, no volem tenir una altra ciutat on la gent visqui al carrer, que sapigueu que en aquesta ciutat hi ha gent que viu al carrer ja, torna a viure al carrer una altra vegada. No volem una societat de desigualtat, però no volem no fixar quin és el camí per recuperar drets i per conquerir drets, que són les lluites. I per això nosaltres també us diem una altra cosa. El caràcter del cornellanenc o la cornellanenca és molt especial, som gent molt especial, la gent de Cornellà, molt especial, però segurament podria tenir 2 elements definitoris, no de tothom, evidentment, però sí d'una part important. Per una banda, el fet de ser gent que no vivim de l'explotació dels altres. Vivim de la nostra feina o intentem viure de la nostra feina. Gent treballadora. I per una altra banda, sempre orgullosos de ser d'una ciutat on la nostra història és un llegat de lluites per la justícia
i la llibertat. I això, companys i companyes de la Força, us ho devem a vosaltres. Visca la classe treballadora, visca Cornellà i visca la lluita de la Força. Bueno, y ahora por corporativismo, porque yo también vendo libros y sé que cuesta mucho decir comprarme un libro. Ja ho faré jo per ells. Els companys de Tigre de Paper estan allà amb una taula amb llibres per si els voleu comprar i que, bueno, que és per una bona causa. Coño. No vayáis al Black Friday, quedaos. Comprar un llibre aquí, ¿vale? I ja està. L'acte l'acabarem aquí perquè, bueno, creiem que abans de que es faci més tard serà molt més bonic que continuï pujant gent a parlar, doncs serà molt més bonic que entre vosaltres, que segurament hi ha alguns que fa temps que no us trobeu, gent que té moltes ganes de conèixer-us en primera persona, doncs que podem tenir petits debats i petits diàlegs i ens trobem i petem aquí la xerrada tots plegats d'una manera més informal i més maca i més guais. ¿Vale? Així que moltes gràcies per venir, compreu molts llibres i gràcies a tothom per venir i gràcies a tothom que ha col·laborat en el acte. Va, ja està. És que m'he quedat sin palabras. Jo a aquestes hores ja no. Moltes gràcies. La victoria es del obrero, con la cabeza bien alta y el orgullo en nuestra voz. Esto lo hemos conseguido con la huelga y con la unión. Esta es la historia, señores, de una huelga ya famosa, por ser la huelga más larga que en Cataluña se dio. Son 106 los días, más de 3 meses en lucha, desde el año 39 cosas y se conoció. Esta copla no se acaba, que se ha de continuar, hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final. Hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final. Esta copla no se acaba, que se ha de continuar, hasta el día en que nuestra clase tenga victoria final.